Esta ruta que estic fent és una ruta que és d'entre Alzira. Bueno, així estan, com vegeu, estan pescant. Hi haurà algun campionat, això és el riu Xúquer, vale? I esta ruta, que me la vaig treballar jo, se diu entre Taronxers i Arrossars el riu Xúquer. És així d'Alzira, passar per el terme d'Alzira, cara a Benicull, de Benicull cara a Albalat per Rioles, Arrossars, primer els Taronxers i després els Arrossars. És la desembocadura del riu Xúquer, que anar i vindre són 63 quilòmetres en bici. Vale, està molt bé, no agarres només que l'eixida d'Alzira, i és una ruteta magnífica. Bueno, l'arròs. Este, si no m'equivoque, és el clàssic, el bomba. Esta. És a dir, com veieu, l'espiga està més alta que el que és el verd. Vale? Ara n'hi ha varietats diferents. I així, enfront, l'escampen l'arròs para que no crea hongos, no crea humitat i el passen de banda a banda. Bon dia. Bon dia, bo. Avui sí que fa un bon dia. Sí, va, és un bon dia. Ah. Bueno, seguim en l'arròs. Així està segat completament. Així se veu que l'aigua, les pluges l'han tombat i està fotut de segar. Vegem? I este camp, pues m'imagino que el dilluns es començaran a segar-lo. L'arròs, ¿vale? Està ja segat, efectivament. Ja massa dies han passat. Bueno, Ribera Baixa, Serra Corbera, la Murtairraere, Corbera, Llaurí i al fondo Favara. I tota la Ribera Baixa és Arrossars. Bueno, la ruta entre Taronxers i Arrossars, el riu Xúquer també té Taronxers. Això és terme de Benicull, cara al Alzira. Una maravilla. Fotem-nos com s'està fotent la ebullició climàtica, més que canvi climàtic, així de tot som uns privilegiats en València, en la zona de la Ribera.